Senyores i senyors, siguen tots benvinguts a l'acte de presentació i exaltació de la Fallera Major Infantil de Paterno i de la seva cor d'honor. Com a primera part d'este acte, novament apostem pel teatre en valencià, però esta vegada amb els més venuts. Esta vesprada ens acompanya el grup de teatre infantil de la Falla La Nova d'Oriols de València. És una comissió jove. Es va crear a l'any 2006, que ha tingut en pocs anys un dels creixements més importants de la història de les falles. Tant en cens superen els 500 fallers com en activitats i monuments. Fa 3 anys crearen un grup infantil de teatre, un grup de menuts actors i actrius que amb il·lusió, constància i treball han aconseguit aplegar molt lluny. Ens porten l'obra guanyadora del concurs de teatre infantil de Junta Central Fallera en l'any 2018. Operació Lluna de València, de Manuel Andrés Zarapico. La terra s'ha quedat menuda per a les falles del patrimoni. Un grup de valents assumeixen el repte d'ampliar fronteres molt lluny. Els acompanyeu en este viatge? No cal reservar espai, perquè allí sí que tens molt d'espai. Allà enmig de tot aquest espai que tenim, l'espai, està ella, a soletes, allà enmig, blanqueta, bonica, enjornada com si fora una llum de LED. Una bombeta de tamany XXL que allumena per les nits als que vivim a la Terra. Tot un misteri que avui revelarem al món.
cierres. Jo diria que em comeré de cabut. Pues si són tan cabut, deixa sacar-me la puneta! Prou! Fins aquí l'explicació de la falla. Anem a Torró. Ja és Nadal? No, Mori, no. És una expressió per a dir que anem al gra. Al gra, doctor, al gra. Disculpeu. El trato. De la noción que comencemos. Sí, creo. La nerviosa sí. No, aquí tu friendly, bonita. Ah, muy res. Gracias. Com dia. David! Abajo. Benvinguts a Casa Peña. La quedada es así. Porque hasta es un friendly, no una quedada. Ah, muy res. Se le pide. Au. Yo me estoy olvidando de lo que estaba bien. Hola, ¿qué tal? La reunión de presidentes es así. No, en l'ajuntament. Gràcies. Què dius? Que ara sonem para ver la música. Gràcies. El tal és que no és així. I si et disculpe... Escolta, Moni, què m'has dit en recepció que la reunió és així? Que no és un briefing. I què és un briefing? Reunió en anglès. Que fort me pareix. Perquè si ets sabut, que cabut i sabut que és. Quina culpa tinc jo de que no sabia parlar anglès? Si ara l'anglès el necessitem. Inclús passem de la cosa, no? Què dius? L'anglès és fonamental. Sobretot ara en parlem. L'anglès? Des de quan? Des que som patrimoni cultural i material de l'UNESCO. Ara tenim que parlar més idiomes. A més de valencià, el del cristià. ¿Qué parles en cristià, tio? Que no te avances ni una. Ara parlem. Hello, everybody. Welcome to the fire. The little hut to fire. Go! The little hut to fire. El caloret fire! Mireu, jo estic buscant la reunió de cadets fallers espacials. Estàs en ella. Tots ells també són cadets. Deixeu-me presentar-vos al doctor Juna Junera, director del projecte X. Igual, espera el seu nom. Projecte Secret. Secret no és en X. X majúscula o minúscula. Què necessites per saber-ho? Vos ho he dit. Jo ja ho sé tot. Ho saps tot? Val. Pues dis-nos què vol dir la X de Projecte X. Pues no sé. X pot ser d'empat. I com la quiniela. En este caso, la presente Valenciano de Fútbol. El proyecto X es dio en realidad Operación Lluna de Valencia. Así teniu al comandant de la Força Estel·lar Fallera, Gus Laguia. Y me ensayar, chicón. ¿Yo me ensayar así? No, ¿qué pasa? Creo que es hora de explicar, no te calles, la naturaleza de nuestra misión. Se entera. L'espai. En l'espai tenim molt d'espai. Ara, doctor, al torró. Com sabeu, la pesca fallera viu un moment d'expansió espectacular. Som notícia en molts parts del món i un referent de com es fa una pesca grossa, com se té que fer. Això no és que siga veritat del tot, doctor. Als fallers encara ens queda molt per deprendre i per fer. Ui, pues a mi no, que jo ja ho sé tot. Correcte. La pesca és volguda per tot el món. Si us acabo. Europa tampoc és molt món, sobretot als figuers. Fixa't, no hem de llançar prou de baix i fins per a les bombetes necessitem
com a patrimoni de la humanitat, hem de portar a terme una missió per a dur la festa del foc allò on no la coneixen. Madrid, Barcelona, no tan lluny. En la ciutat de València, molta gent desconeix són les Vallès. Pues no, se n'anem a la lluna! De veritat, un poquet d'emoció i de veure il·lusió tot. Se n'anem a la lluna! Aquí comença la missió Lluna de Vallès. Però per a donar més detalls als oyentes, vos presente a la meva col·lega, la doctora Sol Estrella Estelar. La força fallera ens envolta a tots i és el que li dona a la fallera major el seu poder. O compros que una desperta en l'homenatge a Sant Josep el de 9 de març. I en la missa, com aguanta caminar fent uns tacons enormes i fent-se l'ofrena, la retrega de premis i els passacarrers. Com aguanta tanta marxa de dinars i berenars. Com aguanta donar tants besos en tantes presentacions i com aguanta tantes presentacions de senyoreta, senyoreta, senyoreta en la força americana. Oh! Escolta, i si tens eixa força que dius, també la tindràs quan esperes el jurat de la falla infantil, no? No, ahí utilice el meu truc mental Jedi. Este es el primer premio. Este es el primer premio. Pero res, que de poc ens donen l'últim palet. I el jurat de teatre de Junta Central Ballera no funciona truc. Calla! Poc, pues ja tinc amiga per al teatre. I qui t'ha dit que va a teatre? Doctora, la missió Lluna de València ha de comptar amb els millors entre tots els cadets de l'Acadèmia Fallera de l'Espai. Aquells que més sobrevisquen en les diferents proves i tests que es faran als candidats. Teniu les instruccions de la pissarra. Pepino primer, Pepino No primer. me demanes primer. No me demanes primer. Si vamos a poner, necesitaré papel. Sí. Si se nota que no es nuestro tiempo es. Pues no es por petarda, tía. ¿Perdona? Estem parlant de la primera utilitat pirotècnica de la meva falla. Es diu Ciutat i soc piromecànica espacial. La meva especialitat són els coets. Aquí, credencial. No li vaig a fallar. És que, si no està comprant avui, no puc mostrar les meves credencials. És que, si no me compraré les cometes, no me puede. Hay una primera, tinc un màster de reventar diferents cometes. De les procés també, I ara necessita fa de senterra. Com no es deixen sempre
reventado. ¿Reventado? Sí, pero la venta no estaba gasta. Menos mal. Hasta necesitaba el tío Gabriel. Pobre, ya no va a tornar a ser el Mateix després. También tengo un máster en manejar diferentes cosas en combinación hasta solo yo sé y esto. Y una bota. Va a explicar un carpintero en una caja. Información no solicitada. Adjudicada claramente. Exactamente en qué consiste la misión. ¡En la luna! ¡Es que parece torta! ¡No confío que soy un sabut! No saben todo. No hacen todo. ¡Es nota que no se acciona! Desprende que les vale a Atlanta, a Frankfurt, a Texas, incluso el desert de Nevada que flipa ahora está. Han tingut una colla planta. És decir, que és hora de que els infantils donem un pas de front. Que donem un pas de front. Al lloc. I durant la lluna, al lloc on hauria d'estar el resto. Quedar-se guanyat fora de això. Igual, ya va a acabar, que hacen tantas cosas. Pero un tema. La lluna es la llar de desfalle. La lluna fallera. ¿Y qué mes? La lluna de Valencia. Igual que la expresión, quedar a la lluna de Valencia. Es referida a cuando la ciudad tenía murallas y portes con el terreno. Y no la lluna acá en el porte es a la lluna de Valencia. Pero en realidad, la lluna, l'astre resplendent de les nits, és valenciana. La lluna brilla més bonica en València que el Capro. La lluna ajuda al fallet en les circuències de treball, a l'artista mentre pesa la falla, a la fallera mentre s'obre la seva presentació, a la comissió mentre es planta la falla i a la pròpia falla mentre es crema, perquè les falles es cremen a la lluna de València. Pero eso la lluna ha de ser fallera. ¿Y si no es? Pues lo que nos saldré, ¿qué dieron? ¿Os apuntó a la misión? ¡Sí! ¿Y vosotros? ¿Os apuntó a la misión lluna de Valencia? ¡Sí! Pues que comencé la operación. Qui vull anar a la lluna ha d'estar preparat. Què dic preparat? Preparat? Eso. ¿Pero quién es este tío de las orejas chungues? ¿Qué le tendré puntación? No, és el meu nom. És Bob. Pues si es Bob, busca. ¿Por qué no? No, és Bob. No, és Bob. Así teniu al comandant, un altre preparador per al viatge estel·lar que ens espera. Es diu Spock. Atenció, perquè cal preparar-se. Arriba el viatge de la vostra vida. ¡Arriba a Disney! No, ens anem a la lluna. Una contesta per la nostra festa, per l'orgull de ser fallers. Serà que no vull, no
de fer la selecció. Abans, podem fer-me les preguntes que vulgueu. En los dependientes, ¿quién es la que le fue la Carlos, però no em refereixo. Quina és la reacció que es crea quan tens un bon grapat de mentos en una botella de Coca-Cola? ¡Ese soy yo! ¡Pum! ¿Y qué te da, Em podem fer preguntes de candidata normal, no de friquis? ¡Escoltàunica! ¿A qué candidat tu friki? A vosaltres. I ara què? No li diu res. ¿Qué te da? Es muy chiquito. ¡Pero yo! ¡Me! ¡Cachita, pero! Vos adverteix que estic preparada per a qualsevol prova que tinga que fer. Soc la candidata perfecta. Soc la candidata més galàctica que heu vist mai en la vostra vida. ¿Candidata de qué? Candidata de la cor galàctica. Però cor no la sap galàctic. Penso si és galàctica que porte una parabòlica en lloc de pizza i microchips en les mantellines. Llavors tindràs també la força, no? No. Soc molt curti, però de força ni un fil. Me canse en tots els actes. Me quede torrada en les presentacions falleres. Badalle quan l'artista m'explica la falla. I odio a tope a la meva peluquera. Fins a l'infinit i més allà. Has portat la meva classe? A la peluquera? Quan m'agarra del cap per a fer-me l'orneta, me punxa les orelles en ganxets, me fica les malles del moño, 1000 voltes fins que ho certa. Pietat, per favor, pietat! Esta chica del lote. Escolta, Tata, tu que tens de fallera per a voler ser bona candidata? Que soc guapa. Et pareix poc? Senyor Spock, És poc, en efecte. Que m'estem triant caracol, estem triant els millors astronautes fallers. Vinga, va, posa la feina. Molt bé. Tu seràs el pilot de l'Ena. Ja tens la solució del problema d'aerodinàmica que t'he donat? Sí. Quan he vist el problema en la fulla, no el tinc. M'he donat compte de la situació. Arribarà fins a l'infinit i més enllà. Sí, tenim un problema en la professió. quin problema és? Que no tenim un coet. Correcte. Ese es el coet. I la bengaleta és si necessita propulsió extra. Buah, quin marró, col·lega. Que cutre, no? En això no es pot anar a la lluna. Ah, pues jo crec que sí. Veus com no saps de tot, Connie? I què fem? Podem fer una avió de paper de tamany enorme. Com voleu una demostració, sí que vola. Crec que tinc la solució. Una fórmula infal·lible, un motor de trons de bar Això és poc. i una metxa feta de trons. I li ficaré un colgant de color roig i taronja per a donar més impuls. Jo crec que pot funcionar. Senyal! Xiui! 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 Vaig enviar-li un WhatsApp a ma mare per a que vingui. Per què? Perquè crec. Si no me llama, no me llama la purificació. Si te poden, com un decret. És el tren. Mira, no te coneixes. No sé què no saps. Un permís que donen als majors per a tirar trons de bar. Això ho llevarem quan arribem a la lluna. En la nostra lluna fallera, tots podem tirar trons de bar. Antes de la lluna, tenim que recordar el tema de la gravetat. Gravetat? Quina gravetat? És que no saps el que és la llei de la gravetat. Jo sí que la sé. Però com jo. Sí que ho sé tot. La llei afecta tot el món, sobretot al Xile. Esta llei diu que si no aproves les mates al col·le és un tema de gravetat. Si al carrer suben al galó, rebentes una finestra, la gravetat és gran. I el pitxi d'estar nadant per no anar a escola, gravetat total.
Diuen que la lluna no té atmósfera. Y a mí qué me importa. Si no te atmósfera, que se la compre. Que la atmósfera no es confrontación. Lo que digo es que la lluna no hay aire. No es por respirar. Miren, como en el bruto sale estiu. Que en la calor que fa no es por respirar. I tot no està ofegant. Si te referís a aquell espai, està al buit. Clar que està al buit. És que en l'espai hi ha molt espai. Calla! És a dir, que en la lluna no hi ha aire. No es pot respirar. Val, pues tindrem que practicar. Què vols dir? A veure que aguantar la respiració. Yo soy la sirena fallera, que os sapies. I a mi em diuen el semàfor. Pere, Perquè aguantant la respiració som capaç de ficar groc, roig i verd. I morat, si m'agrades. Val, pues a la de tres, a veure que aguantar la respiració. 1, 2 i 3. la sirena fallera em diuen, soc la Michael Phelps de la piscina del xalet. ¿Y cómo le va a respirar a la lluna? Ara que tengo la tía fallera. He agarrat uns globus de la rebotà i els he omplert amb oxigen. Així tindrem aire de reserva per anar per l'espai fins a l'infinit i més allà. ¡Qué guay! Veig un altre problema. Així diu que la lluna no hi ha tampoc res per menjar. Què? Això és mentida. Mentira podrida. Gràcies per donar-me la raó. Segur que hi ha un Mercadona. Però Un Mercadona? ma mare diu que Mercadona està per totes bandes. Gires el cantó i et trobes un Mercadona. Oh, això és veritat. I què mentida la teva mare? Que Hacendado es el lado oscuro de la puerta. El cas és que si Mercadona està per totes bandes, també estarà en la lluna. Dic jo. Así diu que en la lluna no hi ha res a banda del nombre. Com el del corpus. No, de pedra, pols i arena. Res de res. I com anem a fer els militars de la comissió infantil? ¡Justa! ¡Tenim una marea! No passa res. Durem xocolate a cascoporro. Ensaïmades, croissants... Farcís de xocolata, Pepa. I bunyons de carabassa que, pues esteu no pot fallar ni res. Vals i unes papes i Coca-Cola per si algú vol salat en llepedors. Au, apaña't el tema del mercat. Oh, tenim tot el necessari ja. Per anar a la lluna? Sí! No? Què passa? Ah, que sí que he portat el raspall de temps. Pròxima parada del nostre viatge. Cada un plat de verà!
Cabo Flamaveral a coet faller, tripulació a bordo. Cabo Flamaveral a coet faller, tripulació a bordo. ¿Sabes lo que pensé? ¿Qué? Que tienen que estar nosotros en esta posición. Súper total. Mamá, fes una foto per a l'àlbum de Falla Major. Cadascú al seu lloc. El de Timó és el primer. Comença el compte arrere per a començar el compte arrere. Me demana davant. Jo vull davant. Me demana la primera. Que me merece. A mi no em fiqueu al costat este. Que cada vegada que estan en el viatge se queda aterrat. No proveu. Això és mentira. Connectem motor principal. Que va la traca. Flama fallera a tot gas. Comencem el compte arrere. Que seu això. Encara hem començat. I ja s'ha aterrat. És una marmota espacial. Compte arrere iniciat. 10, A València li cadeu. 9, Penses, que ja es mou. 8, Escolteu i s'esclafi. 7, Que se'n vola el coet! 6, He sentit un tro d'avís. 5, D'una espera que ja vi. 4, A l'espanya ens idolatre. 3, Ai, mira, no es queda res. 2, En l'estómac tinc un mort. 1, Que no es va quedar ningú. 0. Ignició. La verdad,
El meu president, ui, ara està de presentació. No pot ser. Però com que president? A on estem? En la lluna. La lluna fallera. La lluna és falles. Falta. No entenc res. Deu d'estar fatal, El saber no ocupa lloc. Aprèn. I ara... Se li obren els aquí en la lluna, feu un berenar a l'infantil tots els dies. Ui, jo me quedo en la lluna, xics. Es una buena idea. Yo me quedé. Un poco, pero me quedé. A veure com són les falles en la lluna. Si és com en València, pot arreplegar treballadors laborals. De fet, haver arribat un dia molt especial. El millor dia de tots. Ui, és el dia de la lluna plena. Ja veureu quin espectacle. Abans, ens devíem present que hi havia una maneta. Así en la lluna no existe el tren. Val, pues em dona una mecha i apanyat. Mecha? Quina mecha? Així no tenim mecha. Pero una cosa, ¿no planteo o falla o qué? La planta es como el español, unes cordes i estirar. Encara que el que venim a València el fem un poc diferent. Escolta, ja sabeu com me crees? Que nugue, cordes, estiré. Pero han dit que así el pan un poquet diferent. Com estem i que l'espai en un poc de força ja va. Aixina, que en un globus tenim de sobra per a plantar-la. Vinga, va, estendrem. Ja pots plantar la resta. No hi ha més, això és la falla. Això són els. Però si això és un pal. No fèiem molt de cas. Però això no és que siga una falla. Falla. ¿Cree que esta falla es todo? És una falla que falla. Què sabeu de falles? Això és una falla moderna. Els majors li diuen innovador. I els majors s'han donat compte de que això és una caixa. Pues molt la veuen i flipen. És que queda flipar. Així, estes són tots molt moderns, com els innovadors. Vaja, que els fallers moderns innovadors podrien dir que estan en la lluna. Que son uns llunàtics. Que estan en òrbita. Sí, cal respectar a tots en la festa. Hi ha gent que li agraden les falles clàssiques, però gent que li agraden les falles diferents. Molt bonica la falleta. ¿De qué va? ¿De qué va? Ahora que así, no saben, pero ¿a qué es bonita? Quan comença a ser la festa de la lluna plena que està venint? En breu, però abans tindrem que celebrar un dels festejos més grans de tota la galàxia. En tots els planetes, en Venus fins a Plutó. Que Pepe es un planeta. És que el reste de planetes li fa lluir. Clar que li fa buit. És que l'espai està buit. Calla! Escolta, que esta se creu, no? Si yo te contara. Comencen a un instante. Esta fiesta de la lluna me fa ingresor. Y yo soy de ya que hija. Anem en el plan esclafí. Con lo de esclafí no tindrà que veure. Sí, anem a tirar una gran mascleta. La maneta més xula de tot el món. Però abans tindrem que tirar-nos una maneta. És que nosaltres no tenim res. Así en la lluna no existeix el tren. Si es que la lluna mola mogollón. Pues perfecte. Jo crec que si les doneu a este una mesa, ja està. Mecha, quina mecha? Així no tenim
derecha y complicar un poco la trata. Es más, cegar de la lluna son un poco diferentes de la tierra. Solamente tiene que seguir lo que paren nosotros. ¡Silencio! ¡Falta que alguno me dé señal! ¡Yo no vale! ¡Que esperad vosotros! El top de esta expedición. El cabut millorito. ¡Preparad! ¡Silencio! Señor Pirotécnico, va a comenzar la mascleta. Patrimoni material de la humanitat en un lloc molt especial. De la lluna de València! De fi el viatge arriba al seu destí. La lluna plena de València brilla, la seva cara dibuixa llumena com una estela, com una estela. València viu el seu cicle lunar, la seva llum i cara dolça espera, per això tots us anem a cantar a la lluneta que en el cel es regna. Así está la nueva lluna, nuestra amiga y compañera. Ella brilla con mi luna, la acompaña la fortuna, será la luna valera. La luna reina el cielo en fiesta, de Valencia su querida. Y sonríe con la lumena, que se brilla la estrella, luz arriba a ver se brilla. el senyor president fa entrega al grup de teatre de la Falla La Nova d'Orriols d'una plaça commemorativa per la seva participació en la nostra presentació.